Des de l'any 2005 hi ha un segon club de futbol sala que representa Premià de Mar. Avui comptem amb la presència del seu sotspresident, Albert Hernández, perquè ens parli d'ella. Benvingut. Bon dia. Què tal? Existint ja un club de futbol sala Premià de Mar, com us va donar per crear, diguéssim, una altra entitat esportiva? Érem una colla d'amics i vam creure necessari, jugàvem a tornejos fora del que era federat i vam creure oportú formar un club de futbol sala. Éreu molta gent en aquell moment, de cara a formar el club? Sobre 10 persones. 10 persones? Sí. I d'aquí a constituir, diguéssim, un club de futbol sala, suposo que l'afició ha de ser molt forta, no?, per part vostra, no? També una serietat, un temps d'experiència junts, no? Sí, la veritat és que sí. Els inicis sempre són complicats, sense entrenador, però amb el temps, el segon any ja vam tindre entrenador, i això ens va ajudar a créixer com club. I ara mateix ja sou quants equips? Som un equip, de moment som un equip. Un equip? Sí, però tenim en un futur el pensament de crear subdivisions. Molt bé. Havíeu tingut un equip femení també, si no m'equivoco, no? Sí, la veritat és que sí. Molt bé. Vam tindre fins a l'any passat un equip femení. El que passa que suposo que els costos són molt elevats a l'hora de mantenir... Si amb un equip ja costa, amb dos, Déu-n'hi-do, no? Evidentment és un club amateur i el que hem buscat és patrocinadors fora. Que aprofito per patrocinar Sun Croquet, que és un restaurant que està al Camp de Mar. Són els que us han patrocinat més o teniu diversos? Únicament és l'únic. El que passa és que hem agafat un acord en 3 anys. I això ens ajuda a tindre un futur més... Amb més futur, tenim més futur. Molt bé. El que és l'aspecte més esportiu, com esteu ara mateix? Estem a l'última edició, la veritat és que sí. Però bueno, aquest any creiem oportú pujar i hem fet reforços amb un entrenador nou que ha portat Sàvia Nova i aquest any estem segurs de pujar. Com es diu l'entrenador vostre? Perdona, però... L'entrenador. L'entrenador. Es diu... M'has agafat, perdó. Heredia, es diu Heredia. Heredia. I té experiència d'altres clubs? Sí, ell ve de Barcelona i ha tingut experiències en categories inferiors. Categories inferiors, molt bé. Sempre resulta molt complicat competir en aquestes categories, encara que siguin baixes. Després vosaltres teniu alguna intenció en un futur d'anar pujant o d'anar comprant places, que es diu, per anar pujant categories, o més o menys ja us va bé mantenir-vos en aquestes divisions? Ens volem establir en una categoria superior, però no... Sí, si podem pujar, pujarem, evidentment, però no volem fer res professional, volem continuar amb la colla d'amics. Voleu tendir a la professionalitat o voleu tendir a consolidar-vos com un grup d'amics, un bon grup d'amics, i que la gent, el que vulgui també apuntar-se, pugui apuntar-se, pugui inscriure's en el vostre club de futbol sala? Com t'he dit abans, volem fer pedrera, però sense cap expectativa de futur de pujar categories molt amunt. Ara el futbol sala és un esport que està molt de moda, cada cop hi ha més gent que juga, és un esport que evoluciona molt, a Premià, Vilassar hi ha molta tradició esportiva, ara fins i tot s'ha creat també una nova estructura a Premià de Dalt per intentar seguir aquells èxits del Pentatrans. Vosaltres d'alguna manera us veieu beneficiats en aquest sentit? Perquè hi ha més jugadors ara, més nois que vulguin jugar en el futbol sala que no pas al futbol gran, per exemple. Heu notat algun tipus de més presència o més sol·licituds per part de nois que vulguin jugar al futbol sala avui dia? Doncs sí, la veritat que sí. També ho veiem els dissabtes a la tarda quan juguem al pavelló. Comencem a comptar una mica més de públic. Molt bé. I es veu afició. La veritat és que està veient que incrementa l'afició pel futbol sala. Molt bé. Ara mateix a la Junta Directiva, qui sou? Qui és el president? El president és el Jordi Aragonès. Jo soc el sotspresident, Albert Hernández. Llavors n'hi ha un tesorer i n'hi ha un parell de vocals. I en el club, en el que són els vostres estatuts, teniu algun codi de normes? Heu establit algun tipus d'estatuts a nivell de comportament dels jugadors i tot això? O queda una mica més en l'aire, això? Sí, evidentment hi ha unes regles de comportament per tothom, ja sigui entrenador, jugador o directiva, i la portem a rajatabla, la portem, la veritat és que sí. Molt bé, molt bé. Quins són els pròxims partits que teniu ara mateix en les pròximes jornades i quan jugueu al pavelló perquè la gent us pugui anar a veure? Doncs sí, juguem cada 15 dies al pavelló, el dissabte a les 4 de la tarda, al pavelló d'aquí de Premià de Mar. Llavors tenim el proper partit, és contra el Teià d'aquí 2 dissabtes. Contra el Teià Club Nou, Teià Petanca Club.
Sí. I després ja descansem fins després de Nadal. Fins després de festes, Això mateix, sí. És una bona oportunitat per anar-vos a veure i per gaudir una mica d'aquest esport. En aquestes categories que em comentaves, ara mateix és la categoria, l'última categoria, quina seria? Tercera provincial. Tercera provincial. Destaquen jugadors, es veu un bon espectacle també, els partits estan molt igualats, o sempre hi ha l'equip que és el més fort de tota la categoria que juga molt diferent a la resta d'equips? Pues sempre, cada any hi ha un equip que destaca, que són jugadors que han baixat de categoria, es forma un club nou, i sempre han tingut la pega aquesta per no pujar, ens hem trobat sempre un equip que era de categories superiors, format en jugadors de categories inferiors, i ens han fet la guitza per pujar. Però bueno, els partits sempre són molt igualats. És qüestió de temps, doncs, no? Sí, no, aquest any segur. Aquest any ho tenim... Els partits són una mica d'anada i tornada, d'atacs per part dels dos equips, imagino? Sí, es juga molt al contraatac, la veritat. S'espera molt l'errada del contrari. Sí. I sempre l'equip que té un jugador tècnic, un parell de jugadors tècnics, ho aprofita. No és tant de possessió, diguéssim, de pilota, no? En aquest cas, en aquesta categoria, no? En aquesta categoria és més contraatac, sí. És més de lluita... De lluita, de córrer, de defendre, sí. Molt bé. Doncs agraït de tenir-te aquí al programa. Esperem que en un futur ens puguis venir a oferir bones notícies d'un ascens de categoria o fins i tot de coses que... Per exemple, vosaltres teniu ara mateix alguna mena de torneig propi com a club a l'estiu? No, no tenim torneig, la veritat que no. Teníem una diada, però fa un parell d'anys que no la fem. Tenim una diada... Molt bé. Si la torneu a recuperar, esperem que vingueu aquí a comunicar-la i us esperem aviat aquí al programa, Maresme Esport. Ja us anirem fent una mica de seguiment i també anirem a veure's al poliesportiu per mirar de cobrir algun dels partits que jugueu en aquesta categoria. Gràcies, Albert, i fins aviat. Molta sort. Gràcies. Merci.